El Fresh Festival és ja una proposta que transcendeix de l'àmbit purament local i ja és tota una cita consolidada a escala comarcal i fins i tot nacional. En aquesta línia, els espectadors del Fresh poden gaudir de propostes culturals i de grups musicals de renom, com per exemple la Barcelona Gypsy Balkan Orchestra, una formació que ha tocat a més de 35 països i que et fa viatjar amb la seva música fins a l'Orient o als Balcans, passant per tota la Mediterrània. S'han convertit en tot un referent dins el panorama de la música tradicional. Ho han aconseguit gràcies al seu so contemporani, únic i característic, que prové de la seva incansable i apassionant exploració dels timbres i sonoritats. En aquest nou any d'existència, la banda dona la benvinguda a la seva nova cantant, Margherita Avita, de Sicília, que amb tota la seva frescor aporta noves visions musicals, nova energia i un nou impuls creatiu al grup. He venido aquí, he marcado un cambio, seguramente, y, pero también lo guay de esta banda, sobre todo, la cosa más guay es que cada uno aporta algo. También cada uno viene de un sitio diferente. Tenemos Iván, que viene de Serbia, el acordeonista, que viene desde País Vasco, guitarrista desde Francia, clarinet de aquí, de Cataluña, Ucrania, el violín, desde Grecia viene el percusionista. Y entonces aquí cada uno que pueda aportar algo diferente, bueno, es bienvenido. El grup s'ha nodrit d'influències artístiques de cada un dels seus membres, aconseguint un so amb identitat pròpia. La Gypsy és una banda amb ganes de descobrir i investigar noves sonoritats i sempre a punt per obrir nous horitzons musicals. La formació ha presentat al Fresh Festival el seu darrer treball, titulat Nova Era, un punt inseguit en la seva trajectòria de gairebé una dècada. La Nova Era en Esperanto en català o en serbio se dice igual. Sí, es básicamente está marcada esta nueva época que ya hemos empezado. No tiene nada que ver con la situación global ahora mismo. El título es simplemente nosotros nos sentíamos así y ya íbamos del camino a preparación del disco cuando todo empezó. Y lo único bueno que hemos sacado de este año, que ha sido lo que ha sido, es tener tiempo de hacer un disco, de hacer un álbum, nuestro sexto álbum ya del estudio, como siempre nos hubiera gustado siempre, ¿no? De tener tiempo de dedicación, de tener tiempo de estudio, de tener tiempo de arreglar las canciones y de buscar, de investigar. Un trabajo que siempre hemos hecho, pero nunca aquello que dices, ahora sí, ahora tenemos una tranquilidad. Una autèntica Macedònia cultural que ha rescatat de l'oblit les músiques tradicionals, tot actualitzant-les i fent-les atractives a un públic molt exigent. Una orquestra que ha fet traspassar fronteres l'Auditori Sabadellenc.